El llibre més que res és les crisis de la nostra vida. Crisis, com llegim gent ho acaba d'explicar ara, mentrestant anava explicant les solucions que hi ha perquè la persona tingui qualitat de vida. Qualitat de vida és cuidar-se, estimar-se i després agafar aquesta bosseta de les tres coses juntes, cúrcuma, gengibre i canyella, posar-les totes juntetes en una bossa i llavors posar petites quantitats per damunt del menjar com si fossi sal. Això evita càncers, tumors, diabetis, colesterol, esclerosis múltiple, que tinguis tot el dia demà, que tinguis Alzheimer, que tinguis atenció alta, que tinguis diabetis, que tinguis marejos, vertígens, faringitis, laringitis, que tinguis, per el cas, problemes digestius, que tinguis impotència sexual. I això que és una cosa que val 3 euros i dura 2 mesos, tan barat cura tantes coses, sí. Si és que teniu artrosi, reumatisme, diabetisme, teniu un càncer, teniu un tumor, teniu un mal de coll, mal d'esquena, autotícoles al coll que no podeu bellugar, sempre 3x3, 3 fulles de terra, 3 fulles de sal i una mica d'aigua d'àrnica. L'altre dia vaig tindre una d'aquestes preguntes que em fan sempre, que és la clàssica pregunta: què puc fer per ser feliç? Aquí li dic, una de les coses és exercitar la felicitat. Moltes vegades també em pregunten: és que tinc molta angoixa i molta pena per la meva filla perquè surt de nit a ballar i ve molt tard i passarà alguna cosa. Escolti, això ho ha de gestionar vostè, perquè si tens una pena i tens disgustos i tens ansietat i de la filla i això allò, doncs si ella ho vol fer se'n vagi, no passa res, perquè vagi a passar igual. En canvi, si vostè pateix de gratis. I a més, al damunt encara m'agraden, i quan pateixes és com si fessis màgia negra i estàs desitjant, ai, que no li passi res, llavors no li passa. Després, si voleu alguna explicació, us ho apuntaré aquí, persona per persona. Si us quedeu el llibre, us el signaré i us desitjaré un bon auguri. Si no us quedeu el llibre, encantat, us donaré com vulgueu el meu telèfon i si voleu preguntar-me alguna cosa,